Ens hem reunit amb Unió de Pagesos del Penedès, que és el sindicat agrari més representatiu, més important del sector. En definitiva, estem parlant d'un sector que és essencial per la vida i no només per l'alimentació, que evidentment també ho és un sector essencial també per l'ordenació i la cura del territori, que tenen funcions importantíssimes i vitals pel nostre país. I hem parlat, evidentment, dels reptes que tenim ara mateix, que són alguns estructurals i que per tant necessitaran mesures que s'hauran d'anar prenent més a llarg termini, a mig termini, però n'hi ha alguns reptes que també són immediats. I per tant, l'objectiu essencial és la sostenibilitat del sector. Necessitem uns preus justos per a aquesta viabilitat i també per a aquest necessari rejoviniment del sector. I per tant, s'ha de fer complir la llei de la cadena alimentària, no només fer complir, sinó que també s'han de veure tots aquells aspectes en els quals es pot millorar. S'ha de desenvolupar el reglament de la llei d'espais agraris per aturar, per evitar l'especulació amb el territori i protegir la terra, però a més cal, és imprescindible, reduir la burocràcia, i no només la burocràcia a nivell europeu, sinó també estatal i també català, per agilitzar aquests ajuts que se necessiten i també, en general se necessiten, però també en unes circumstàncies tan especials com les que estem patint ara, amb aquest greuge de la sequera. Estem veient com s'han de fer esforços compartits per fer front a la pitjor sequera que ha patit mai el nostre país. Estem veient com n'hi ha sectors que tenen barra lliure d'aigua, com pot ser el sector del turisme, i en canvi n'hi ha altres sectors, com és el de la pagesia, que té unes restriccions fortíssimes de fins al 80%. I a partir d'ahí també hem parlat d'especificitats d'aquí. Necessitem millorar l'etiquetatge per controlar la traçabilitat i la qualitat del producte i, evidentment, protegir i donar empenta a les denominacions d'origen.